el pat diu que no passa res sobre la base de tots enganyar. I aquí ve el problema de solidaritat, que no entrem en aquest joc. D'aquí l'agressivitat, d'aquí la duresa, d'aquí les represàlies, d'aquí els intents de compra, d'aquí tota mena d'històries. I d'aquí l'altre dia, quan la consellera Rigau se'n va cap al Toni i li diu, l'altre dia vol dir dijous, bueno, és que això que esteu fent, és que això és molt dolent pel país, és que jo qualsevol dia ja, jo me'n vaig, perquè jo no puc més, perquè no sé què, perquè és que, clar, és que l'única forma de que l'escola sigui en català és no dient-ho, sinó fent-ho, però sense dir-ho. Però clar, si aleshores el que voleu és que ho diguem d'una manera expressa, doncs no, perquè això l'única cosa que es pot fer és fer-la viu-viu i que no se n'entenin gaire, perquè si sí que se n'entenen, doncs llavors, així. Cosa que és certa, que era certa. És a dir, que en els anys 80 i en els anys 90 sí que era cert això, però ara ja no. O sigui, ara ja se n'han adonat. I per tant, ara ja no funciona així. Ara ja no. Perquè ara ja tens unes sentències que te diuen reintroduzca el castellano com a lengua vehicular. I ara ja tens un Partit Popular que porta en el seu programa electoral recuperar les competències en educació i establir el dret de tots els pares de triar la llengua d'educació dels seus fills en tot el territori nacional. Què és el que va dir el Tribunal Constitucional sobre l'Estatut l'any 2006? El mateix any que es pactava aquestes obres públiques. Però ara què és el paper que fem? El que fem és dir les coses clares, dir-les de debò, dir-les la veritat i per tant esperar que tal com van les coses, que són cada vegada pitjor, bueno, doncs la gent anirà sumant-se a aquesta història, perquè això també genera una credibilitat. És a dir, els mateixos periodistes que el mes de desembre, respecte a la qüestió de la llengua en l'escola, nosaltres deien blanc, i tots els altres deien negre, quan en el mes de setembre esclata el tema del Tribunal Superior de Justícia, venen a dir-nos què passa amb això, perquè ara es veu que sí, que éreu vosaltres els que diu la veritat.